Bé, jo veig iniciativa com la resta de la societat, perduts, una mica perduts, la veritat. Hi havia coses abans que quan, després de la crisi, doncs penso que algunes coses s'han agreujat. Hi ha coses que no hem resolt, que cal debatre, com és el tipus d'economia que volem. Jo crec, penso que aquí s'hauria de parlar d'això. I després jo crec que s'ha de refer la idea de federalisme, perquè un no pot ser federalista amb una gent que no volen ser federalistes. I per tant, hem de tornar a replantejar la nostra relació, o què pensem de la nostra relació amb Espanya. No? Això per una banda, però per altra banda jo crec que ens importa molt la crisi, molt. Molt perquè sí que hi ha com una espècie de pressió social que la gent no participa, no és un desencant, és una depressió, jo crec. Com el mateix que té una persona quan està deprimida, que no té ganes de sortir, no té ganes de participar, doncs això és el que li està passant als sistemes socials, als diferents sistemes i grups socials, no? Que costa absolutament molt, però és perquè no es veu futur, no? I penso que aquí tenim un paper molt important, si podem, i si nosaltres també ens curem de la depressió, no? I penso que s'ha de mirar moltes coses, perquè, per exemple, el tema de les dones, no? Amb la reforma laboral i la crisi ens afecta de ple, perquè si ja abans amb els embarassos ens feien fora, doncs ara amb la nova... Bueno, tothom ho sap, no cal que expliqui res, el nostre grup, els nostres grups coneixem perfectament, no? Si hi havia desigualtat, amb una crisi encara n'hi haurà més. I també els joves, no? Que els joves pugen d'una cultura política, en el mal sentit de la paraula, en el que pensa que tots els partits som iguals i en el que alguns s'apunten a la postura fàcil, la bandera, la pàtria i aquestes coses. Això per mi és perillós i hem d'intentar fer pedagogia amb els joves. És molt difícil, jo crec que no sé si en una assemblea tot això ho podem parlar. Però sí que proposo una cosa, no? Que anem parlant, no ho deixem per les eleccions. No deixem tots aquests temes per plantejar-los amb un àmbit programàtic per fer programes electorals. Hem de fer coses. Tots aquests moviments també socials, com són els dels indignats i tot això, ho estan intentant fer. Llavors jo crec que nosaltres hem de tenir el nostre propi model. Hem de parlar d'economia, hem de parlar de quin model econòmic i social volem, perquè jo no crec que aquest sistema serveixi, per tant hem d'inventar-ne un altre. I això és una feina molt llarga i necessitem espais de discussió, de debat, de formació i informació. I bé, per altra banda, també em preocupa també molt l'educació i els serveis socials. Suposo que per qüestió professional, perquè jo sóc educadora social, i veig que realment el futur el tenim molt pelut, tenint en compte com estan anant les coses en el sistema educatiu. I no parlo solament del sistema educatiu com les escoles, instituts i universitat, sinó també el sistema educatiu, que no és solament patrimoni de les escoles, sinó és patrimoni, l'educació és patrimoni de les famílies, de les televisions, dels mitjans de comunicació, que ens estan donant uns models absolutament obsolets, perquè ja estem veient que tot ha fracassat, tot això. I per tant hem de marcar el pas en aquí, hem de donar idees clares. Però per mi els tres eixos, els quatre eixos que he dit, crec que, no sé si de l'assemblea, poder és massa, però jo sí que el que proposo és això, treballem-ho, intentem treballar tot això, intentem pensar en quina societat volem des del nostre partit.